ោ5ប្រាក់ខែមួយខែMostren en primer lloc una empresa que explota refugiats sirians adults a Turquia, en aquest cas en una planta tèxtil on es dediquen al procés d'envellir pantalons texans a través d'un procediment químic per al qual no tenen protecció, en aquest cas per a les empreses Mango i Zara. A Turquia, on es calcula que hi ha 3 milions de refugiats sirians, un país que li va molt bé a les empreses de moda global perquè està molt a prop d'Europa i això vol dir que es poden renovar molt ràpidament els seus estocs quan cal. Que entender que detrás de la ropa que llevamos hay personas. Mucha gente que ya tiene claro que hay que trabajar así, que hay que consumir así, sin que es rentable. Lo que no vamos a hacer es la empresa que gane más dinero de todo el planeta.